de l'Evangeli de Sant Lluc. Era ja cap al migdia quan es va estendre per tota la terra una foscor que va durar fins a les 3 de la tarda. El sol s'havia amagat. Llavors, la cortina del santuari s'esquinçà pel mig. Jesús va cridar amb tota la força: Pare, confio el meu alè a les teves mans. I havent dit això, va expirar. No podem oblidar a quin preu hem estat salvats cada dia. El sacrifici no és una derrota, és l'arrel de la resurrecció i la possibilitat de la vida veritable. És un fet per a tu i per a mi. Les paraules que surten del cor del crucificat són per a tu i per a mi. Són el ressò que Jesús vol que arribi al nostre cor, a la nostra consciència. Senyor, sense la vostra crida, sense la vostra presència, tot fora mort. Senyor, tingueu pietat.